Bueno, això si fos veritat que podia ser-ho, s'arregla molt fàcilment. Només uses les verdes, o de la part que tinc un bé uses més i d'altres parts uses menys. Pots usar les verdes, verdes les negres, negres les negres les vermelles, negres les vermelles les blaves. O les que vulguis. Jo, per exemple, ho explico usant algunes només. Entens? O sigui, sempre que vulguis, pots prescindir-ne d'intermitges. És el que però... faig sempre, perquè a mi m'ha sobrat moltes, vull dir, sí. Per l'aplicació meva sí. A mi, sí. No necessito tant. Sí. No, està bé. El que passa, que és la segona cosa que et volia dir, és que en territoris en els quals nosaltres no hi hem treballat, no hi veiem, se sembla que hi ha poca diferència de coses que en tenen molta. Sí. Entens? Com a la cara de les cares de Xina totes són iguals. Entens? Però es passa igual. Tot el món aquest, diguem-ne, plàsmic, el veiem molt, una cosa és petita que no sé per què l'ampliem molt. Un signe molt curiós, interessant en zoologia i en biologia, no sé si us heu fixat, quan estudiàvem nosaltres, estudiàvem regne mineral, vegetal i animal. Què és mineral? Els minerals són les pedres, el mineral, tal. I quan pensàvem en l'animal, pensàvem en els lleons, en els tigres i coses d'aquestes, no? Llavors, doncs, es va descobrir que els mamífers eren una cosa impressionant, després va descobrir que els vertebrats agafaven els mamífers i mil coses més, després es va descobrir més ample, però llavors això es deien filums, aquestes coses tan així, tan generals, deien filums. I semblava que hi havia un filum en què hi havia els invertebrats i els vertebrats, i dintre dels vertebrats els mamífers, els aus, els peixos, els guantes, els amfibis i els que. I dintre els carnissers, els ensegüentes, els raminaires, els arciodàctils, els perissodàctils, els ensegüentes, i tot això, i un arbre enorme. Però resulta que si tu estudies biologia, veus aquí l'Ale Margulis, però que té aquí una classificació molt ben feta, i molt científica i molt moderna, hi ha tot de filums tan importants com aquest, tan grans, que són petitíssims. I no tenen res a veure uns amb els altres, estan tan separats entre ells com separats amb aquest. I algun d'ell ha desenvolupat molt, per exemple, els insectes s'ha desenvolupat molt per estar dintre dels invertebrats, eh? Doncs, els insectes s'han desenvolupat molt, però altres estan totalment començant. Per què? Perquè no s'ha treballat. Senzillament perquè no s'ha treballat. I per altra banda són diferentíssims. També pot passar, algunes vegades, en la pràctica, és que no s'ha treballat perquè no dona més de si. És a dir, hi ha filums i coses de desenvolupaments que no han donat gaire de si, i que han tapats per altres que han sigut més eficaços, i tal, doncs molt bé, queda poc. És a dir, que jo, sempre que trobis que és poc, però ja tens l'interrogant de que potser allò que no notes, t'ho perds. Entens què vull dir? I tu dius, bueno, però si som pràctics, hem de usar el que ens convé. Això és tota la raó, economitzar, no? I està molt bé, llavors deixes l'altre. Però també és interessant que sàpigues que existeix, encara que no ho treballis, per respectar-ho, i perquè quan algun dia et vingui una persona que està molt especialitzada en el que tu no estàs especialitzada, la respectis i la suplis una mica i t'emprenguis d'ella i tot això. I això és fer fraternitat, diguem-ne. Una miqueta com els afins, els afins n'hi ha molts. Sí. A tots ens fa més gràcia o més patxar com un altre, però va bé. No? Exacte. Un determinat com una fica, per un explica un aspecte concret, sí. Que dona més... La línia que diu ella, doncs, i lligant amb això que dius tu, doncs no sé si us passa llegint un article de diari o parlant amb una persona o llegint un llibre o anant a veure una pel·lícula, la gent diu, mira, això va estupendament al voltant de que ha omissió, oi? Però una vegada has descobert això, que dius, això va estupendament bé aquí, llavors té molta gràcia relacionar les veïnes d'aquí, per això els dono tots aquests papers, amb les paraules que surten en aquell article, o les paraules que han usat d'aquelles persones, o els temes importants dels valors d'aquella pel·lícula. Aquesta és la funció del... I llavors t'ajuda, la màquina t'ajuda normalment. Diu, mira, això és important, és tal. I això és diferent d'això, i això no s'ha de barrejar amb això. Aquesta és la funció d'aquest... Sí, però ara això la pregunta ella. Sí, no, m'ho dic perquè de vegades s'agafa amb ells. Quan són tantes coses, es corren l'alma, però són tantes... Tens tota la raó. I tu, que ets una persona espontània, doncs tenies d'aixecar-te i marxar i no ens semblaria a ningú. No, m'agrada, eh? No, però deixa'm la parella. No, no ho dic per això, ho dic per molta gent que s'ho diria a la base. Sí. Jo sempre recordo
simplement la llibertat és que donen poc dubte d'això, em sembla que és flac, de blanc, de blanc. Sí, no? I havia un incògnita que no sabia què fer, però no podia haver, no podria resoldre... Sí, et sortia la sovint i no... No podia resoldre l'equació, sempre és igual. Tens un pensament que no pots arribar a resoldre, i quan l'altre blanc. I resulta que aquest nyap, que surt un inconscient, que no saps on ha sortit, però que està allà, que ha caigut d'algun lloc, perquè no ha caigut del cel. No, no. Eh? O si ha caigut del cel, ha caigut del cel, és un lloc. I un dia, potser per més important que tot l'op, que és un que està cap aquí, que guapa. Sí. No? Sí. Jesús ho diu, la pedra rebutjada pels constructors ha acabat a l'angle suprem de l'arc. Aguantant-ho tot. Sí, ara... Passa això, passa. I, per exemple, els ordinadors, quan funcionen, tu no pots saber res de detall de... perquè funcionen tots els caps i caps i caps. Però quan talla, has d'anar a la capa més fonamental, claro. Si no, no es pot anar. No sé si val l'exemple. Sí, no, i tota aquesta part, jo m'estic entretenint una miqueta en aquesta part plàsmica, perquè és la part que necessitem més per recolar la salut radicalment. Exacte, clar. No, això la gent pot ser reclama per sobre posant un braç. Després surt per una altra banda i tal, i a mi si toques la base que diu ell, també la barba, el xofre, saps aquest que diu un tèric xofre? Aquest senyor té un llibre que diu la medicina quàntica, i va per aquí i va buscant això. I diu, un dia, no sé si ho vaig dir vosaltres, aquí ho vaig dir, però no, que és una cosa molt bèstia meva, que la tecnologia no serà fina, no serà autèntica, fins que remeni des dels quàntums. Sí. I la salut no serà bona fins que remeni des dels quàntums. I les passions no les tindrem dominades si no anem fins als quàntums. I la química i la mística i la dinamada si no anem fins als quàntums. I tot això és dir... Sí, quan tu això s'ho acceptes. I el model no el dominarem fins que anem als quàntums. Sí. Hem de ser un pàntic de quàntics. No, és que ella pregunta per com s'acabarà aquest model. Jo em deia, només sé que ara, els cicles culturals, això que vam fer l'Agustí, que la gent que vagi d'aprendre, que sigui per economia o pel que sigui, no se'ls hi pot demanar tot això. Ell ho ha dit, ell ho ha dit, ell ho ha dit. Nosaltres mateixos, per mi, tot i conèixer més coses del model, no les coneixem tal, moltes coses acabem dient, això és fenomènic i això és l'objecte, i és que així no anem a entrar. I l'interessant, les 8 és molt interessant, les 8 verdes és molt interessant. Els demés va situant. I és per dir, ara tu aquestes coses que anaves dient, estaves situant-ho i relacionant-ho molt amb les veïnes. I anaves deduint com es podien definir cada una en funció de la diferència amb la veïna. No sé si algú de vosaltres a casa havia tingut algun poble aquests escriptors i aquests secreters que hi havia dins i tal. Acabaves utilitzant la tapa i els dos que l'ajudaven. Però si un tenia de casa, però acabaves utilitzant allò que era el paper, escrivint no sé què, el tinter i el pont de l'hora. Però tenia de casa i de la coneix dintre, això no havia de fer. Pots utilitzar el que és o anar a parar. I penseu que estem, la humanitat, estem molt situats en la banda mundana. I l'altre queda molt lluny i no fem la idea, ens pensem que tots ho podem menjar tot en 4 grans de mossegades i aquestes coses tan llunyanes ens escapen molt. Però és que a mi també el que m'agrada molt, per exemple, és que aquest senyor santèstic amb aquest cul i que tingui la... i que aquest santèstic amb aquest i amb santèstic amb aquest, no? I això va tenir un motiu extraordinari de conversa, perquè ell en sabrà, perquè
aquell entre molt d'aquest i a més els farem molt d'aquest i qui sap, podrem mirar. Sí, perquè sí. Si jo puc saber tot... Això és la sinergia, tot el sí, càlcul, sí, la sinergia, què ho diu? És molt important. És molt important, sí. Però aquell, que cada un ho estigui de manera apassionada, sí. Apassionada, el seu, sí. I que és apassionat el seu. I a més, llavors ens portem aquí sobre la taula, tots crec. Això que acabes de dir, això que acabes de dir d'una manera tan senzilla és que això pot provocar una explosió si realment lliga tot. Clar. Que el que estava a la batalla i que estava a l'urani estava per separat. Si s'ajuntava, podava. Sí, però si jo... Però per separat, encara no. Perquè faltava concentració de bombardeig, diguem. Però si jo mateix m'arribo fent una il·lusió d'un dels dos tres encara que cap prou sol i un risc. Ell no ho dic amb els altres, però el sol i el ric, l'entusiasme d'aquest, l'entusiasme d'aquest i el meu, si canviem el món. Si tinc això... I a mi m'agradaria que us envalessiu tant que em sobrepasséssiu. Deixéssiu a l'avi allà, que l'avi vell m'ha mantet a les cames i un xocolatet amb malingres per venir. I vam demanar, avi, com es xoca les ovelles? Això mateix, ara això mateix. Avi, com es xoca les ovelles? Avui has vist passar la caixa per aquí davant. Avi! Això no ho dic en plan, doncs tu en plan de ganes. Avui dic que seria molt bonic que això fes escola i que servís per desenvolupar amb tot. Però que et facis il·lusions que encara de ganes. Perquè xerres molt i clar, que fem aquí en Madrid escoltant-la, llavors això no ens obliga a pensar. Oh, sí, que ens fa pensar, sí. Deixo un mes per pensar, però esclar, la gent no vol de vols deures. Tu vols aprofitar aquí per escoltar, pensar, parlar i dinar. Sí, però és el que a mi és molt important, eh? Com podeu fer xarxa sí. Amb el coneixement de cada persona. Sí, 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 sí. Si és que no és una part, això ho aconseguiré. Això és una part, però una part que realment la pugui... Això ho hem intentat, ja ho hem intentat en dos tres cursos de fer cadascú que fes un cub d'aquests. Sí, però és que hi ha diferents xarxes de persones. Sí, però el més bonic és que sigui al revés, no que sigui que tu t'encarregues aquest cub i tot aquest, sinó que tu tens la teva vida i t'engresques amb una cosa que agafa un tros d'aquí i un tros d'aquí. És a dir, sí, sí, l'ideal és això. Jo crec que tots els que tireu endavant perquè teniu dinàmica pròpia. Teniu dinàmica pròpia, heu tingut la paciència de relacionar la dinàmica pròpia amb l'estructura aquesta, que és una paciència, és un aprendre un idioma. Ja heu après, esteu aprenent un idioma amb molta paciència, però tenim dinàmica pròpia de fer coses, independentment d'això. Jo, com, per exemple, jo no t'accepto, ja d'entrada, eh? Però, i això m'agrada, tinc un problema, jo m'accepto bé, i això m'agrada. Llavors, quan penso, malgrat jo, tinc això per a l'altre, pensa que hem passat temps pitjors, ella, no? Ni això ni res. Per mi se n'hi cobra la llum, per què no ho dic? Perquè no tinc necessitat. Jo considero que... Prendre tot el rei. Tot el que tractem aquí, tot el que tractem aquí, tot ho tenim en el cervell, el que tenim d'una manera caòtica. Sí. I el que fa això és que et va estructurant el cervell. El va posant cada cosa al seu lloc i et dona alguns noms per poder-lo identificar. I llavors el que primer de tot és orientar-se, com aquell que va una ciutat i s'hi perd, ha perdut. Però s'estudia bé el plànol de la ciutat i llavors ho posa en pràctica i sap com va cap aquí, cap allà. Però amb el plànol, sense conèixer la ciutat, et mous per tot arreu. Però tu imagina't si ho tens tot barrejat. Sí, ara imagina't si has rebuscat aquest model. Això que acabes de dir és veritat, però al contrari també. Què vull dir? Si tu tens tot barrejat, el model parla del caos i te'n diu, el caos també pot ser fecund. I llavors t'ensenya inclús a aprofitar aquest caos mental. Ja. Si no ho ve de fer una mica, és clar. Bueno, però tens el caos visió. Però l'ordenació ha de néixer del caos. La nostra la relació amb les coses. Sí. No, jo estic d'acord amb el que dius, externament mirat, objectivament mirat, és una estructura de relacions, de conceptes. A mi, tot el que m'ha dit, que són models que més m'ha ajudat i que més m'apassiona,
busco la paraula clàssica d'aquest sentit, i ho dic, el replegament radical i el sud de la realitat. Només en dient això, ja em situo, em situo en un espai. Situo que, és que em fa, llavors em fa buscar, perquè m'ha creat una inquietud. M'ha creat una inquietud, m'ha trobat una definició, m'ha creat una inquietud, i com que a més crec el que diu, no m'entenc bé, que crec el que diu. Que té el teu defecte. Té el teu defecte, llavors, és el coneixement de l'univers que es refreda i mou de l'univers que l'escalfa. Llavors, esclar, fins allà, i ho pot tirar hores, i fins al plasma. I sembla mentida que aquest plasma comença a tindre personalitat, ànima, cos, i comença a moure algunes coses profundes, però només per aquestes intuïcions. Hi ha intuïcions que estan contextualitzades amb el meu pensament, amb el treball que tinc. Llavors es dinamitzen aquest treball, i donen forma, i donen clau. Bueno, de tota manera... Tu creus que estudiant aquest model ens creies un servei? Jo crec que sí. Home, creig, quin sentit? Es complexifica. Un miler de llibres i tots barrejats. Diuen, deixa'm tal llibre, espera que vaig a buscar de la setmana que ve si l'he trobat. Si els tens tots ben classificats, ocupen el mateix espai. Ocupen menys espai. Ocupen menys espai. Sí, perquè si estan desordenats, ocupen molt espai. Clar, un calaix el desfàs i després no tinc cap res. El trobes. Fins que no tornes a posar-ho bé, tot ben ordenat. Ara, a més, penseu que està estudiat això avui dia, i si voleu hi ha una revista d'aquesta Universitat de Ciència, dedicada només al cervell, i és interessantíssim, que les neurones, si es fan servir, les neurones tenen moltes terminals. Per exemple, una neurona pot tenir 100 terminals, que li van parar amb ella o que ella va parar amb altres, el que sigui, no? Doncs, aquests 100 terminals són sinapsis, que se'n diu, enganxen una amb l'altra, no? I fan relacions entre unes i les altres. Doncs, quan fas servir les neurones, augmenten moltíssim, poden augmentar 500 i 1.000 sinapsis, una mateixa neurona sense que augmenti el número de neurones. És a dir, ja no, les neurones no són necessàries massa neurones, el que és necessari és l'intrincat de la relació. Perquè són les dendrites que es diuen? Sí, les dendrites, sí. Però també els axons, també tenen vibracions. Els axons per on surt i les dendrites per on entren. El moment que estableixes una relació, un moment que un dels conceptes estableixes aquesta línia, aquesta relació, els dos conceptes es fonen. Tens una sensació sí, que hi ha unes coses com si els dos conceptes arribessin a fer un cos, però amb estructures diferents, com tinc el pit i com tinc el cap. I això és genial, perquè no podem fer res més que capacitar. És a dir, la intel·ligència només es relaciona, la raó és menys que relacionar. La intel·ligència només relaciona, no crea. No pot crear res, només es relaciona, com els ordinadors, però els aerodinàmics, com ho posen una relació i va relacionar això. Ho veig, neurones només en tenen dues, els aerodinàmics. Sí, els aerodinàmics. I tot el que es relaciona. I amb això tot el que va allà ho relaciona. Nosaltres la intel·ligència és relacionar, i la intel·ligència és relacionar just. I és just per funció de la meva necessitat i l'objectiu que tinc. I tant. I jo demano, ara que estem al final del curs i del dia, jo demano persones com el Colet, que està intentant estudiar i avançar i acopilar i recordar i digerir i tot plegat, que no, tinguis una mica de paciència perquè hem perdut una mica el temps. Entens? És a dir, la gent que li ve de nou això pues, està molt plena, però la gent que ja ho ha repassat diverses vegades té una mica menys d'això. Però això, a part que ho tens ja més mirat que altres, a part d'això és que jo ja no dono més de mi, és a dir, no va de broma. És a dir, tu m'exigeixes una cosa que probablement l'hauràs de fer tu. M'explico què vull dir? És a dir, jo estic acumulant materials,
Però jo sóc arquetip, tu ets arquetip. Entens? I la feina de passar d'arquetip ens l'haurem de repetir entre tots dos, però hi ha una part que no passa cap a l'altra banda. Entens? Em quedo així. I llavors jo sóc molt feliç i el que se'm donen a mi és les grans relacions. Però quan començo a detallar, em començo a perdre, perquè sóc així. Ja m'ho has fet, però això no és nou, eh? Molt bé. Sí, de descanso, perquè és un xafarder, i el xafarder no tenia utilitat. I quan he acabat una cosa que sembla que la manera, m'he portat una altra. És un xafarder. Xafarder es pot dir bonic, una persona amb interès universal. Si diem que es espanta en 26 categories, però passem a 80 i ell està treballant en més de 500. Estic començant a treballar. Imagina't. Començant a treballar. I això que has dit m'agrada molt, Jaume. Això que has dit, que quan relaciones dos conceptes se't fon i estàs quedant al mig, entens? Al fondre's aquests dos, es fa un nou concepte aquí al mig. Aquí m'agrada la vertical, d'aquesta manera allà, que has posat aquí. Bé, està bé. Aquests joguis, pensa en la vertical, si és estressant i coses d'aquestes. Jo estic que sóc. La bomberia i més feliç de gent, no? No, però hi ha una mica de la gent que s'ha feliç. O ja ho sé prou, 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 ja ho sé prou. Avui he de dir que no posa amb totes aquestes normes que tindrien plàstiques, sobretot. Ara pensa que estan fetes per perdre així, I algunes mundanes. I llavors, situar-les, clar, per ordenar a l'ultra del teu esquema general, si no ho tens molt ben conceptualitzat, això no ho he fet aquest any, que viu...